Així sona la sibil·la, la celebració de la mitjanit de Nadal a la seu de Palma. I així sona Catalina Mas, la sibil·la d'Andratx, a la missa de matines. Fa Nadal. Fa Nadal. Sí. I per què? És un inici de les festes de Nadal. Creo en Dios y pienso que todo en la vida debe ir de la mano de Dios. Per primera vegada després de moltíssims anys, Menorca també ha comptat amb una sibil·la. Home, que és una experiència molt polida per la gent d'aquí de Ciutadella, que la puguem disfrutar, perquè és un cant que molt antic i molt nostre. És la primera vegada que el sentiré en directe, així. La catedral encara no estava feta i se cantava ja a Ciutadella. Fa 220 i escaig d'anys que ja es cantava. A Llucmajor, els infants han estat els protagonistes de la missa de matines. La trentena de menuts que participen de la catequesi han escenificat un ballem i han cantat cançons.